Hola a tothom, us presento Albert Pont, cap de la candidatura del Front Nacional de Catalunya per Via Única. Bona tarda, Albert. Hola, bona tarda. Escolta'm, en un context d'independència o de postsentència, creus que focalitzar massa el tema dels presos polítics entorpeix l'objectiu, que és la conquesta de l'Estat català? Sí, és evident. Han orientat l'atenció mediàtica cap a qüestions que no eren la independència i ens n'hem oblidat dels compromisos que els partits polítics havien assumit amb el poble i ens hem oblidat dels compromisos que el govern havia assumit també amb el Parlament de Catalunya que va aprovar la proclamació d'independència. A més, la qüestió dels presos, és una qüestió una mica complexa, perquè hi ha qüestions personals. A mi en aquest sentit em sap greu per la situació en la que estan passant, ningú vol veure a companys de trinxera a la presó, però és evident que haurien hagut de fer un pas al costat, haurien hagut de permetre deixar passar una segona línia per tirar endavant el procés d'independència. I ara mateix ens trobem que tot el país està pendent, o assolir la independència està condicionat a les defenses jurídiques dels presos polítics. Al final estan en una situació de desavantatge davant la pressió de l'estat espanyol i pot acabar passant que acabin predominant els seus propis interessos que no pas els interessos de país. Albert, sembla que el procés hagi descarrilat. Ja hem vist com ha reaccionat l'estat espanyol. Com ho reenfoquem? Com tornem a iniciar el camí cap a la independència, cap a l'estat català? Bé, doncs efectivament, sembla que el procés sobiranista descarrilés i que en aquests moments els líders polítics estan més pendents de barallar-se entre ells a veure qui és qui porta la locomotora, quan en realitat la locomotora ja fa temps que està estesa a terra, i el que hem de tornar a fer és tornar a posar la locomotora damunt de les vies. Mira, per assolir la independència hem de tenir els tres elements constitutius de l'Estat, que són un control efectiu del territori, una població i un govern. I no hem tingut cap de les tres, no tenim un govern efectiu. Ara mateix el que ens manca és tenir un govern efectiu en sòl nacional que sigui capaç de fer valer la seva autoritat davant de tots els agents polítics, econòmics i socials de la nostra societat. Per fer això, i en previsió de qualsevol acció que pugui provenir de l'estat espanyol, no hi ha res millor que focalitzar tots els poders de l'Estat en un sol recinte, en un districte governamental i amb la capacitat de poder-ho defensar. I això implica posar-hi tot el govern, tot el Parlament o una assemblea de càrrecs electes, tot el poder judicial, tots els partits polítics, sindicats, cambres de comerç, fundacions, empreses públiques, etc. Tot allò que sigui necessari per fer funcionar el país. I a partir d'aquí, i una vegada tens això, has d'obrir un procés constituent. Ara això que em comentaves de concentrar totes les direccions generals, totes les autoritats, tot el poder en un lloc en concret, en un recinte físic, per què? Amb quina finalitat? Bé, doncs com has dit abans, ja hem pogut comprovar durant el procés sobiranista com reacciona l'estat espanyol, de forma violenta, de forma agressiva i sempre intentant escapçar els líders de la transició a la plena sobirania. Per tant, el que hem de procurar és tenir-los tots en un recinte tancat, prou gran com perquè hi hagi diferents edificis i amb la finalitat que pugui ser fàcilment protegible de qualsevol acció violenta per part de l'estat espanyol. El que és molt preocupant és que qualsevol acció violenta de l'estat espanyol pugui afectar el bon funcionament de la nostra economia, de les nostres infraestructures i, en definitiva, de la nostra societat. És molt més factible que tota la força de l'estat espanyol es concentri en un únic punt, que alhora, com que nosaltres tindrem unes forces de seguretat molt limitades, és molt més fàcil concentrar aquestes forces en un recinte per protegir-lo que no pas dispersar-les per tot Catalunya. Molt bé, a partir de llavors, Albert, tenim tot el govern allà concentrat, tenim el poder judicial, el poder executiu, el poder legislatiu i totes les secretaries generals. A partir de llavors, què fem? Bé, a partir de llavors, el que ha de fer el govern és convocar una assemblea de càrrecs electes
amb el mandat de redactar una Constitució que no ha de ser excessivament detallada, però que sí que ha de prendre el fil de les antigues constitucions catalanes, perquè el que volem és que Catalunya esdevingui novament un estat independent, volem restituir la nostra sobirania. En segon lloc, el que ha de fer és crear una junta electoral que estableixi garanties, que doni garanties a tot el procés constituent, tant per part dels partits polítics que vulguin participar en els debats i en les comissions parlamentàries per adoptar el text de la Constitució, com en els ciutadans. Aquest procés constituent ha d'acabar amb la convocatòria d'un referèndum i, per tant, les autoritats de Catalunya hauran de garantir la plena participació política a tot el territori i, especialment, als catalans residents a l'estranger. Pensa que hi ha més de 250.000 catalans residents a l'estranger que també haurien de tenir dret de vot. I, per tant, aquest procés hauria d'acabar amb l'adopció d'una Constitució. D'acord, doncs arribats aquí, hem fet un referèndum sobre la Constitució i ha sortit que sí. A partir d'aquí, quin seria el següent pas? Bé, doncs el següent pas seria adoptar aquesta Constitució com a norma suprema de tot l'ordenament jurídic de l'Estat català. En segon lloc, s'hauria de buscar l'aval d'organismes internacionals, bé sigui de les Nacions Unides, bé sigui d'organismes regionals especialitzats, com el Consell d'Europa, i d'observadors internacionals que poden ser autoritats públiques o privades, sempre que això no suposi una demora injustificada del procés constituent. Una vegada adoptada la Constitució com a norma suprema de l'ordenament jurídic, hem de buscar l'empara de les Nacions Unides per tal que el Consell de Seguretat de les Nacions Unides legalitzi la creació d'aquest estat, la nostra restitució històrica. Per què? Perquè, de fet, només el Consell de Seguretat de les Nacions Unides és l'únic òrgan que pot legalitzar una secessió o una independència, com seria el nostre cas. Doncs Albert, m'estàs dient que si les autoritats del moment subvertissin la legalitat interna de l'estat espanyol, les Nacions Unides legalitzarien la restitució de l'estat català? Sí, és exactament això. Has de pensar que l'únic òrgan amb capacitat, amb potestat de legalitzar una secessió és el Consell de Seguretat de les Nacions Unides i sovint ho fa previ dictamen consultiu del Tribunal Internacional de Justícia. I de fet has de pensar que l'únic ordenament jurídic que regula sobre la sobirania dels territoris és el dret internacional, no l'ordenament constitucional de l'estat predecessor. Ja ha passat en altres casos que s'han reconegut la independència de països que han esdevingut independents malgrat haver subvertit la legalitat constitucional de l'estat predecessor. Per què? Perquè el dret a l'autodeterminació és un dels drets humans bàsics que emana del principi de llibertat i, per tant, els estats tenen l'obligació de sotmetre'la en el seu territori. A partir d'aquí, obtindríem el reconeixement internacional. Per obtenir el reconeixement internacional hem de tenir molt clar que hem de tenir una autoritat que exerceixi la seva autoritat i que sigui reconeguda per tots els agents polítics, econòmics i socials interns, hem de tenir el control efectiu sobre el territori i, finalment, hem de tenir nacionals propis. Sense aquests tres elements constitutius, ningú ens reconeixerà com a estat independent. Si tenim aquests tres elements constitutius, ens reconeixeran com a estat independent, malgrat haguéssim subvertit la legalitat constitucional espanyola. Molt bé, Albert. Doncs, sobre paper tot sembla molt fàcil i està molt bé. Però què farem, coneixent els precedents de l'estat espanyol i sabent com actua, què farem si ens trobem que tenen una actuació directa sobre el desenvolupament de l'estat constituent? Del procés constituent, perdó. Bé, doncs, efectivament, de l'estat espanyol podem esperar el pitjor i més, perquè ja vam veure durant el procés sobiranista que la reacció de l'estat espanyol va ser desproporcionada a l'amenaça real que hi havia sobre la seva seguretat nacional, d'acord? Per tant, el que haurien de fer les autoritats de l'estat català és establir un règim de contramesures polítiques, econòmiques i judicials, de tal manera que en cas de, per exemple, interrupció dels subministraments elèctrics, d'aigua, gas, etc., es pogués declarar l'estat d'alarma, setge o excepció, o amb tot el que això implica.
o, per exemple, en cas de que alteressin el normal funcionament del procés constituent i d'un referèndum sobre la Constitució, es pogués fins i tot processar als agents de l'estat espanyol que alteressin aquest normal funcionament del procés constituent. El que no pot passar mai de la vida és que les pròpies autoritats i forces i cossos de seguretat propis es coordinin amb les forces i cossos de seguretat de l'estat espanyol per impedir l'èxit de la restitució de la nostra sobirania. Doncs bé, Albert, arribats en aquest punt i en aquest context d'escalada de tensió i en previsió que l'estat espanyol mobilitzi els seus cossos de seguretat, què ha de fer? Què hem de fer? Com hem d'actuar? Bé, el que haurien de fer les autoritats de Catalunya, en primer lloc, és establir un sistema de defensa passiva per tal de, com a mesures dissuasòries d'un possible atac. I el fet de concentrar totes les autoritats i tot el poder de l'estat català en un únic punt és molt més fàcil defensar-ho. Això per una banda. I en cas que l'estat espanyol mobilitzés les seves forces i cossos de seguretat de l'estat, el que haurien de fer les autoritats catalanes és enviar una notificació al Consell de Seguretat de les Nacions Unides advertint que l'estat espanyol ha mobilitzat el seu exèrcit o la seva policia en contra de l'estat recentment constituït, que això es considerarà com una acció d'agressió i que, per tant, l'estat català tindrà el dret d'exercir la seva legítima defensa. M'estàs dient que les autoritats del moment haurien de tenir ja un sistema de defensa preparat? Sí, és això exactament. Un sistema de defensa, però hem de pensar que per assolir la independència nosaltres no podem utilitzar les armes. Cap país, és a dir, a més és que està prohibit pel dret internacional el reconeixement d'estats, de països que esdevinguin independents mitjançant una guerra o mitjançant l'ús d'armes. Per tant, nosaltres no podem accedir a la independència amb l'ús d'armes. Ho hem de fer, la nostra arma és la Constitució i el referèndum sobre la Constitució. Però en cas que l'estat espanyol violi el normal funcionament del procés constituent o el normal funcionament de l'estat català, aleshores sí que s'obre una finestra a la legítima defensa. Recapitulant, estàs descrivint la transició d'un ordenament jurídic a un altre. Com s'articula l'adhesió de l'estat català a la comunitat internacional? Bé, doncs en principi s'hauria d'obrir un procés de negociació per tal, tant amb organismes internacionals com amb estats independents, per tal que Catalunya pugui adherir-se als organismes internacionals i pugui tenir plena subjectivitat internacional i pugui transferir tots els tractats signats per l'estat espanyol amb tercers i vigents a Catalunya en el moment efectiu de la independència. Aquí hem de distingir tres casos concrets. Per una banda, els tractats bilaterals, és a dir, els tractats internacionals signats entre l'estat espanyol i un tercer estat, que puguin estar vigents a Catalunya, els tractats multilaterals, que vol dir que hi ha tota una colla d'estats que en formen part, i finalment els tractats constitutius d'organitzacions internacionals. Aquí els més importants són els tractats bilaterals, perquè són els únics que no es poden transmetre de forma directa a un estat de recent independència. El que passa és que el mateix dret internacional, la Convenció de Viena de 1969, preveu que en aquests casos l'estat de recent independència pugui signar un nou tractat internacional amb un altre país amb el mateix contingut que ja tenia signat amb l'estat espanyol, però amb dues parts diferents, que serien l'estat català i el tercer país. Per exemple, imaginem-nos que la Santa Seu té un concordat amb Espanya, que li té, doncs perquè aquest concordat pugui ser vigent en una Catalunya independent, Catalunya no pot formar part d'aquest concordat, perquè és un tractat bilateral, i aquí estaríem parlant de tres parts, Espanya, Catalunya i el Vaticà. El que el dret internacional preveu, com et comentava, és que el Vaticà i Catalunya puguin signar un concordat amb el mateix contingut però amb parts diferents. En el cas dels tractats multilaterals és molt més fàcil.
Simplement, les autoritats catalanes l'únic que han de fer és transmetre una notificació de successió a l'estat dipositari del text original del tractat. Per exemple, en el cas del Tractat de Schengen, que preveu la lliure circulació de béns, mercaderies i capital, l'estat català hauria de transmetre una notificació de successió a Luxemburg. I Luxemburg té l'obligació de transmetre-ho a la resta de membres d'estats membres del tractat, d'acord? I ells tenen uns dies per establir-hi objeccions. Però en principi no implica la manca de reconeixement d'estats, d'acord? I finalment quedaria el tema de la negociació amb els organismes internacionals, que això ja dependria de cada cas. Per tant, es preveu, una vegada tu arribis a la plena subjectivitat internacional, hi ha un procés de transició en el que t'adhereixes a la comunitat internacional. Mentre això passa, Catalunya no queda vagant per l'espai sideral, com va comentar un ministre d'Afers Exteriors espanyol, sinó que, mentre que això passa, tots els tractats vigents a Catalunya en el moment efectiu de la independència tenen plena vigència de forma provisional. Això ja està contingut en la Convenció de Viena de 1969, amb la finalitat de garantir la seguretat jurídica. Albert, ara que tries el tema de la Unió Europea, què passaria si Catalunya demanés la seva adhesió i a Espanya, l'estat espanyol, tingués dret a vetos? Bé, d'entrada nosaltres considerem, o hauríem de considerar, que Espanya no hauria de tenir dret de vetos per un motiu. Perquè l'adhesió de Catalunya a la Unió Europea no s'hauria de plantejar com una adhesió ex novo, sinó com una adhesió interna. D'acord? Si malgrat això els països de la Unió Europea, els membres de la Unió Europea, consideren que han de tenir dret de vetos, hi ha cap problema. Si Espanya fa servir aquest dret de vetos i considera que els límits entre Espanya i Catalunya són frontera exterior de la Unió Europea, l'estat català, les autoritats catalanes, podrien perfectament considerar tot el trànsit de mercaderies entre Espanya i la Unió Europea que travessi el nostre territori com a contraban. O, per exemple, podríem deixar en suspens les negociacions amb qüestions com el repartiment de béns i deutes de l'estat espanyol. Saps que l'estat espanyol és un estat hiperendeutat, és previsible que Catalunya hagués d'assumir una part d'aquest deute, mentre Catalunya no sigui considerada membre de ple dret de la Unió Europea, Catalunya no hauria d'assumir ni un sol cèntim de l'estat espanyol, ni un sol cèntim del deute de l'estat espanyol, i menys contret amb aquells països que posin pals a les rodes o que utilitzin el seu dret de vetos. Doncs Albert, abans has parlat dels elements constitutius dels estats, govern, població i territori. Com exercim el control del territori? Bé, contràriament al que diuen algunes persones, el control efectiu del territori no l'exercirem tallant carreteres, tancant infraestructures, interrompent els serveis públics i la nostra economia. Això no s'ha de fer així. Hem de pensar que cada vegada que ens manifestem, el que estem fent és legitimant l'autoritat de l'estat espanyol sobre Catalunya. I precisament el que hem de fer és just el contrari. El que hem de fer és que sigui la nostra autoritat que exerceixi la seva autoritat sobre el territori i, efectivament, si hi ha gent que hi està en contra, doncs sempre tindran el dret a manifestar-se, m'explico? Però nosaltres no hem de sortir manifestant-nos, hem d'exercir la nostra autoritat. I el control efectiu del territori s'exerceix principalment assumint els tractats internacionals sobre Schengen, l'espai econòmic europeu i l'espai aduaner europeu, que són bàsicament els tres tractats que permeten la lliure circulació de béns, mercaderies i capitals a nivell de tota Europa i alhora exigir reciprocitat a la resta d'estats membres, d'acord? I tot això es pot fer, a més, de conformitat al programa SICUDA de les Nacions Unides, que té un software que permet, a més, la gestió de ports i aeroports i aduanes. I és això el que hem de fer, no el que proposen alguns de col·lapsar la nostra economia. Això és fer-nos un tret al peu. Això no porta a obtenir un control efectiu del territori. Hem de canviar de mentalitat per ser un estat independent. Doncs Albert, tot això com es finança? I en segon lloc, quina és la viabilitat d'una Catalunya independent? Bé, Catalunya és viable econòmicament. Pensa que
patim un dèficit fiscal de més de 18.000 milions d'euros, suposant que el PIB de Catalunya és proper als 200.000 milions, però pensa, a més, que el dèficit fiscal de Catalunya és de 24.000 milions d'euros quan el producte interior brut de Catalunya és de 250.000 milions. Llavors, a més d'això, has de pensar que paguem més de 4.000 milions a l'any que van destinats a pagar els honoraris de funcionaris que viuen, treballen i consumeixen a Madrid. I a més has d'afegir-hi 4.000 milions més que van destinats a defensa. Per tant, una Catalunya independent no només gestionarà un dèficit fiscal que ara no tenim, sinó que gestionarà de forma molt més harmoniosa i pragmàtica els seus recursos. Com es finança la independència? Doncs, en primer lloc, en base dels impostos. Suposant que tenim un PIB proper als 240.000 milions d'euros, es poden arribar a generar gairebé 90.000 milions d'euros anuals en impostos, segons les previsions del Consell Assessor per a la Transició Nacional. I a més, has de pensar que des del Front Nacional de Catalunya proposem el desenvolupament de diferents negocis, de diferents negocis estratègics que permetin a inversors internacionals, puguin ser privats o públics, que puguin invertir a Catalunya per fer efectiva la independència, especialment en l'àmbit de les infraestructures. Albert, i ara per ja anar acabant, tenint en compte el boicot que ha patit el Front Nacional de Catalunya dels mitjans de comunicació, dels partits polítics i d'entitats socials com l'ANC, com afrontes aquest final de campanya? Bé, l'afrontem amb entusiasme de cara al 14 de febrer i amb el convenciment, malauradament, que aquesta campanya electoral acabarà tal com va començar, que és amb el silenci premeditat dels mitjans de comunicació d'arreu de Catalunya.